L'Institut Sa Blanca Dona és un dels centres on és difícil cobrir les vacants. És especialment complicat, explica la direcció, cobrir les places de català. En començar el curs hi havia 9 vacants d'aquesta especialitat. Ara, gairebé 2 setmanes després de començar les classes, encara queden per cobrir 3 places de català a jornada completa i una a mitja jornada. Català en el nostre centre particularment enguany és una situació molt, molt greu. Jo no havia viscut una semblant. Per això demanàvem, a veure si es pot fer alguna cosa semblant al que volen fer amb els metges, de considerar aquest professorat de difícil cobertura i pagar-li un complement que els hi faci una mica més, no sé com dir-ho, que els agradi més el fet de poder venir. També falten professors d'informàtica i biologia. En aquest centre han hagut de buscar solucions al problema que no agraden ni als docents ni a les famílies. Ajuntar grups perquè un mateix profe faci classe a diferents grups, perquè si no, les famílies d'aquests grups de segon de batxillerat ja han començat a queixar-se. D'altra banda, el centre explica que finalment la Conselleria d'Educació retirarà els porxos coberts d'uralita on s'ubica la sala de màquines. Fa anys que reclamen una solució per la perillositat d'aquest material. I finalment, l'IBISEC s'ha compromès a retirar-lo, perquè a més, l'estructura és il·legal. Yeah.